Tres consells sobre l'entrevista de feina. 1. Informa't de l'empresa i del lloc de feina per valorar el teu grau d'encaix. 2. Pensa possibles preguntes i possibles respostes, sempre amb evidències i amb exemples de la teva experiència. 3. Demostra interès per la posició, fent preguntes sobre l'empresa i el seu funcionament, les tasques o l'equip de treball. Per a saber-ne més, inscriu-te al taller L'entrevista de feina Preguntes clau que oferim periòdicament. Trobaràs tota l'oferta formativa a www.sanfeliu.cat/formació-recerca-feina.